from Anonymous 41. Salutacions a totes i a tots. Com heu pogut veure, en el món ocorren una gran quantitat de coses, tantes que és impossible tindre accés a totes elles de primera mà. I així estan els mitjans de comunicació per a explicar-nos-les. Amb la irrupció i el desenvolupament d'Internet i les xarxes socials, cada vegada són més els canals a través dels quals informar-nos. I en aquest ecosistema mediàtic, els mitjans de comunicació continuen tenint un paper molt rellevant en l'accés a la informació. Per això, és important conèixer com construeixen la realitat, què se'ns conta i com se'ns conta, quins elements influeixen en com s'enfoquen les notícies, en com les percebem i si realment existeix l'objectivitat. Un dels primers conceptes en el qual ens hem de fixar és el de mediació periodística. Aquest és el procés mitjançant el qual els mitjans de comunicació interpreten i presenten la informació. I és fonamental perquè influeix en com comprenem el món. Els mitjans actuen com a intermediaris entre els fets, entre allò que ha succeït o està succeint i l'audiència. Seleccionen quina informació es dona i com es presenta aquesta informació. Així, els i les periodistes construeixen un relat, una versió de la realitat que el públic consumís. Esta construcció és un procés actiu i dinàmic que té un impacte profund en com entenem el món. La rellevància d'aquest procés radica en la seva capacitat per a conformar l'opinió pública i fomentar la participació ciutadana. Per això, és essencial entendre-ho i tindre-ho en compte. Els mitjans són una finestra al món, però mediada per diferents qüestions com la selecció dels fets que es compten, la rellevància que s'atorga a la notícia i el seu tractament o enfocament, el denominat framing. I això ens aporta el concepte d'objectivitat. L'objectivitat és un ideal que les i els periodistes busquen aconseguir en presentar els fets de manera imparcial i sense biais, la qual cosa és pràcticament impossible d'aconseguir. Tots i totes tenim percepcions i contextos que influeixen en com interpretem i presentem la informació i també en com la percebem i processem com a públic. La selecció informativa és un procés clau així. Els mitjans decideixen quins esdeveniments són dignes de ser notícia, basant-se en criteris com l'actualitat, la proximitat, la rellevància i l'interès per la societat. Estos criteris ajuden a determinar quina informació és important per a l'audiència, però també poden introduir biaixos, ja que l'elecció de què incloure i què ometre influeix en la percepció pública. En aquest procés, les fonts informatives de qualitat i la verificació de les informacions són crucials per a la credibilitat d'allò que se'ns conta. I quines són aquestes fonts? Les fonts oficials, com a governs, institucions i organitzacions, que poden proporcionar informació autoritzada, però a vegades poden tindre les seues pròpies agendes i interessos. Les fonts no oficials, com els experts, que ofereixen perspectives valuoses i diverses, encara que també poden tindre els seus propis biaixos. Les fonts testimonials aporten relats de primera mà, que humanitzen les notícies, però també tenen els seus biaixos. I les fonts documentals, com a informes, estadístiques i estudis, que proporcionen dades verificables i contextuals. En el procés de construcció de la informació és essencial quines fonts s'utilitzen i quina rellevància se li dona a cadascuna d'elles. Vegem ara un exemple de la importància de com se'ns transmet la informació. Mireu aquestes 4 notícies. És la mateixa notícia, però contada en diferents mitjans. Veieu les diferències, veritat? Els titulars, les imatges, les paraules i expressions que s'empren. Per tant, és fonamental desenvolupar la nostra capacitat crítica i tindre en compte totes aquestes qüestions per a entendre com el periodisme construeix la realitat i com la percebem i interpretem. Esperem que us hagi agradat este vídeo i que siguem conscients de la importància de reflexionar sobre les notícies que veiem, escoltem i llegim. Fins prompte!